Tota Noruega estava davant del televisor. A la pantalla es retransmetia la cerimònia inaugural dels Jocs Olímpics d'hivern que es celebraven a Lillehammer. Aquell 12 de febrer del 1994 havia de ser recordat únicament per allò, però durant la missió una persona va trencar una finestra de la Galeria Nacional d'Oslo i va robar el Crit, el famós quadre d'Edvard Munch. Només havia trigat 50 segons a robar una obra valorada en més de 50 milions de dòlars i havia deixat una petita nota que deia «Gràcies per la falta de seguretat». Qui estava darrere era Paul Enger, un futbolista. Sent històries de futbol. Episodi 4. Futbolista de segona professió. Quan van preguntar-li qui eren els seus ídols, Enger va donar dues respostes. Diego Maradona i els Corleone, els personatges centrals de la saga de pel·lícules El Padrí. La veritable resposta era la segona. Amb tan sols 10 anys, Enger ja es quedava meravellat veient a Marlon Brando i Al Pacino donar vida a la família de mafiosos més populars del cinema. Enger va créixer al barri de Veita d'Oslo, una de les zones amb més pobresa i delinqüència de la capital noruega. Allà, la manera de tirar endavant per la majoria era la via criminal, i, com tants altres joves de la seva edat, Enger va caure en un món on els robatoris eren el pa de cada dia. Sent un adolescent, ja havia sigut enxampat per la policia diverses vegades i als 19 anys va anar a presó. Mentre complia la seva condemna, podia parlar del seu historial de crims amb altres reclusos, però també podia presumir d'una cosa que difícilment algú podria superar: haver jugat un partit de la Copa de la UEFA. Enger tenia talent per robar, però també era un gran futbolista. Mentre començava la seva carrera com a delinqüent, el va fitxar el Vålerenga, l'equip més important d'Oslo. Companys i entrenadors destacaven la seva tècnica, velocitat i capacitat per fer gols, i el seu debut amb el primer equip no es va fer esperar. La temporada 1986-1987, Enger va jugar 3 partits com a suplent. Un d'ells va ser contra el Beveren belga, aconseguint així el seu debut en competició europea. L'entrada a presó va frenar el que hagués pogut ser l'ascens d'un jove i talentós davanter. La seva etapa com a futbolista va deixar bastants anècdotes relacionades amb la seva doble vida, no necessàriament coneguda pels seus companys d'equip, encara que és segurament sospitada. Per exemple, Enger mai agafava el transport públic per moure's per la ciutat, preferint robar un cotxe per fer el trajecte. Ell tampoc portava mai la roba bruta de l'entrenament a casa per rentar. La llançava i el següent entrenament en portava de nova. Però malgrat les seves inclinacions criminals, Enger mai va robar a ningú del club i tothom el recorda amb un comportament exemplar. Quan algú va robar un ordinador de les oficines del Vålerenga, ell el va portar l'endemà. Ell no ho havia fet, però coneixia el culpable. També es diu que va ser la primera persona de tot Oslo en comprar-se un Porsche i que els més rics de la ciutat anaven fins als barris pobres només per veure el cotxe. A Enger li agradava més la seva professió nocturna que la diària, però també és cert que a finals dels 80 el futbol noruec no estava tan avançat com avui en dia. Els jugadors havien de tenir una segona feina, ja que l'esport no proporcionava l'estabilitat desitjada. Enger era l'únic membre del seu equip que no treballava fora del futbol. De fet, alguns dels seus companys eren policies. L'any 1988, i després de sortir de presó, Enger tenia ganes de més. No em movien els diners, sinó el repte, va dir anys després. I quin millor repte que robar una de les obres artístiques més emblemàtiques del país. Durant la seva etapa escolar havia vist el Crit de Munch en una excursió i va quedar-se meravellat des d'aleshores. Enger volia robar aquell quadre. Ho havia estudiat tot i el pla no tenia cap falla. Juntament amb un amic va colar-se al Museu d'Oslo a robar el quadre, però un cop dins es va adonar de l'únic error que havien comès. Haurien d'haver entrat per una altra finestra. Allà no estava el Crit. No volent marxar amb les mans buides, Enger va optar per robar una altra obra del mateix autor, Amor i dolor. Quan va ser capturat, va ser condemnat a 3 anys de presó, un temps en què no es podia treure del cap el quadre que desitjava per sobre de qualsevol altra cosa.
En sortir de la presó i amb només 24 anys, va intentar reprendre la seva carrera futbolística i va fitxar pel Mercantil, que en aquell moment jugava a la tercera divisió del futbol noruec. El seu retorn als terrenys de joc està bastant indocumentat i va quedar totalment eclipsat pel seu següent robatori. L'últim cop s'havia quedat amb la mel als llavis, però aquest cop el quadre no se li escaparia. Quan va ser anunciat pel Comitè Olímpic que Lillehammer seria la seu dels Jocs Olímpics d'hivern del 1994, Enger va veure l'oportunitat perfecta. A la segona va anar a la vençuda i va aconseguir sortir del museu amb l'obra de Munch sota el braç. El camí a casa seva amb el quadre com a copilot va ser una experiència que Enger no oblidaria mai. L'objecte que tant havia desitjat per fi estava a les seves mans. Van passar els mesos i el quadre no apareixia. Noruega no parlava d'altra cosa que del robatori. Enger era un dels sospitosos, però no tenien cap prova contra ell. Ple de confiança, Enger va fer una publicació a un diari quan va néixer el seu fill Òscar. Allà deia que la criatura havia arribat amb un crit. Un altre gest que Enger va tenir per satisfer el seu ego va ser amagar durant un temps el quadre a la taula del menjador de la casa de la seva mare. Saber que ella cada dia prenia el cafè sobre el quadre que la policia noruega buscava sense parar li produïa molta satisfacció. Frustrats i amb la crítica de la població a les seves espatlles, la policia noruega es va posar en contacte amb Scotland Yard, qui va enviar Charles Hill a ajudar. Hill tenia molta experiència en crims relacionats amb el món de l'art i la seva participació va ser clau. Es va infiltrar fingint ser un americà que volia comprar el quadre i van estirant la corda fins que va arribar al soterrani d'una petita casa rural. El quadre estava allà, al costat dels culpables. Enger va ser capturat i enviat a presó amb una condemna de 7 anys. Quan el quadre va tornar a ser robat l'any 2004, la policia ràpidament va dirigir totes les mirades a Enger, qui per un cop havia estat innocent. Qui sap si Enger hagués pogut anar convocat amb la selecció a la Copa del Món del 1994, el primer cop que Noruega hi participava en 56 anys. Els escandinaus estaven al mateix grup que Itàlia, Irlanda i Mèxic, i després de 3 partits tothom estava empatat a punts i a diferència de gols. La FIFA va decidir que passarien les seleccions amb més gols marcats. Noruega, amb un únic gol a favor, va haver de marxar a casa. Enger va passar bastants anys a presó, malgrat escapar-se durant 12 dies l'any 1999, i allà va començar a pintar. L'obsessió que tenia pels quadres aliens va despertar en ell la necessitat de crear-ne de propis. Feia autorretrats i dibuixos abstractes que va poder mostrar en la seva primera exposició l'any 2011. Cap dels quadres va ser robat. El 2024 va morir a l'edat de 57 anys. Deixava enrere una vida tan digna de la gran pantalla com la dels ídols que tant admirava. Una vida que l'hagués pogut convertir en un gran futbolista, però que sempre serà recordada pels seus crims. De fet, a Noruega és recordat com a lladre, deixant molt de banda el seu passat com a futbolista. Si agafem l'inicial del seu nom i el seu cognom, surt P. Enger. Penger és la traducció noruega de la paraula diners, una petita casualitat irònica.